¿Quieres que vayamos a verte a tu colegio? Participa con un vídeo o dibujo y allí nos veremos. ¿Quieres que Dani y yo vayamos a visitaros a tu colegio? Participa con un vídeo o dibujo y allí nos vemos. Doncs bé, a la crida s'hi ha sumat l'escola Mare de Déu de la Fontcalda de Prat de Comte i es presenten amb aquest vídeo. L'escola que obtingui més vots populars serà la guanyadora del concurs i rebrà la visita dels pilots de l'equip Repsol. Els 10 vídeos més votats seran els finalistes i un jurat escollirà el guanyador. El premi arribarà el 12 de novembre amb la visita a l'escola de Marc Márquez, Dani Pedrosa, Toni Bou, entre altres pilots. Per tant, votem a l'escola Mare de Déu de la Fontcalda de Prat de Comte en l'adreça que apareix en pantalla.